Bon migdia a tots. Hi ha una frase d'en Pep Berga que m'agrada molt, que l'he llegit i sentit dir diferents vegades, que és ens fem entre tots. I aquesta frase, ens fem entre tots, és una frase que és realment molt lluny. És a dir, aquesta complexitat del Llull, o aquesta part de consorci, no? De sumar amb Balears, de sumar amb Andorra, Catalunya, la relació que també hi ha amb València és aquest ens fem entre tots. I això, amb tots els anys que fa que conec en Francesc, penso que tots dos compartim també aquesta actitud de sumar, i quan fa uns mesos vam començar a parlar d'això, no? de la col·laboració amb Olot, i integrar el que es fa dins de l'Institut Ramon Llull, doncs vaig descobrir una altra persona, que és en Pep, que és que aquesta frase trobo que ens uneix molt, per això la volia reforçar des de... Ara fa just, ahir ho comentàvem amb el Josep Mercès, el gerent de l'Institut Ramon Llull, i és una persona que també ha estat clau en fer tot aquest camí d'integració de Faber dins de l'Institut Ramon Llull. Ahir feia 5 mesos del meu nomenament, i des del principi compartim algunes línies estratègiques, i una molt clara és dir que aquesta, diguéssim, la missió del Llull, que és exportar llengua i cultura catalana al món, no només es fa cap enfora, sinó que es fa també cap endins. Què vol dir això? Per exemple, al Llull ja fa uns anys que es fan aquestes trobades aprofitant la Setmana del Llibre en català, on venen editors de tot el món i passen una setmana a Barcelona, se'ls fan cursos, participen de la setmana, etc. Aquesta filosofia que us explico és la mateixa, exactament, de Faber. I què vol dir això? Que totes aquestes persones, totes les 111 persones que tu comentaves que han vingut de diferents llocs del món, totes aquestes persones, quan tornen als seus països, estan exportant el paisatge, la cultura, la vivència, perquè al final no recordem tant, si ara us expliquem una cosa ben llarga no recordareu les paraules, però sí que recordem com ens fem sentir. I fa uns vespres us comparteixo un text que vaig escriure fa uns vespres, i el compartia també amb el Francesc, que crec que defineix molt bé què és Llull i què és Faber, i aquesta unió dins de les línies que estem comentant. La nostra feina, la de l'Institut Ramon Llull, és dur la cultura catalana, com ja hem dit, arreu del món. I això es pot fer de moltes maneres, es fa de moltes maneres. És a dir, Llull ara fa 17 anys que existeix, i ho ha anat fent, ha anat evolucionant. Cada dia apareixen nous recursos tecnològics que ens permeten viure en un món cada cop més connectat. Però totes les maneres, totes, les antigues, les noves, passen necessàriament per un mateix lloc, per la persona, que, de nou, és la gran rellevància també per Faber, la persona, aquestes persones. Ahir al vespre el Francesc m'explicava alguns dels que són ara per aquestes noves jornades pedagògiques, em parlaves d'en Jacob, aquestes persones, cadascuna té la seva història, i cadascuna té el seu contingut i com sumen aquests continguts.